qüestions que se'ns ha plantejat, sobretot nosaltres mateixos que hem estat fent el seguiment d'aquestes eleccions, com ja he dit, és la baixa participació que s'han vist durant aquestes eleccions i sobretot si creu vostè que podrien estar més aviat influenciades pel fet que als joves no els interessa tant participar en la vida política de la seva parròquia, i si és així, creu que podria intentar revertir des del seu comú aquesta situació? Sí, una mica és el que us explicava abans, no? Aquesta baixa participació, doncs, clar, això fa que hi hagi un desinterès per part de la gent anar a votar, a dir la seva, no? Al final, votar és una obligació, és un dret que tenim, que hem d'exercir, sigui quin sigui. Et pot agradar més o menys, és igual, però el fet és que hi has d'anar i has de dir què és el que vols pel futur. Aquesta falta de vincle entre la vida política i el jove és el que hem d'intentar fomentar. Per tant, això és el que us explicava abans, no? Fa temps que estem fent el Consell d'Infants, dels 6 als 12 anys a través de Comunal, on juren els consellers, són els representants de les classes i per tant treballen a l'escola projectes, els porten i el comú els analitza i els fa realitat. Quan s'acaba els 12 anys no hi ha un seguiment per part dels comuns per poder seguir vinculant els joves a la vida política. I per tant això és el que volem ficar una solució i crearem el Consell de Joves perquè dels 12 fins als 18 anys els joves segueixin podent formar part de les decisions de futur de la parròquia. Molt bé. Bé, doncs moltes gràcies i simplement per acabar li desitgem molta sort en el seu segon mandat. Moltes gràcies. Bona tarda.